De fet, l'ofrena floral a l'edifici del Roser ha centrat, com és habitual, la commemoració a Lleida de l'11 de setembre. Així, des de primera hora del matí, associacions, grups culturals i partits polítics han dipositat les seues flors i han fet els seus discursos, marcats enguany pel nou estatut i per les pròximes eleccions. Les protestes dels joves del col·lectiu Ocell Negre per la conversió del Roser en parador nacional s'han deixat sentir amb l'arribada dels membres del govern de la Paeria, els que han llançat cèntims i bitllets falsos. Des de primera hora, el carrer Cavallers ha concentrat la desfilada de grups, institucions, sindicats i partits polítics per dur a terme la tradicional ofrena floral que commemora la Diada Nacional de Catalunya. Les pròximes eleccions autonòmiques i el nou estatut han estat l'objecte dels diferents discursos polítics. Un ampli desplegament policial vigilava l'ordre al pas dels partits que han hagut d'escoltar les protestes dels independentistes de l'Ocell Negre que han rebut les autoritats locals llençant-los cèntims i bitllets als crits del Panès ven el Roser, Parador aquí no, o aquest tripartit és ven el nostre patrimoni nacional. Iniciativa per Catalunya Verds ha estat un dels primers a escoltar aquestes queixes. Francesc Pané ha defensat la conversió del Roser en parador per activar la vida i l'economia del centre històric. Al centre històric li convé, i molt, que hi hagi infraestructures que atreguin la gent, que normalitzin la vida i que aportin injeccions econòmiques. S'entén que un parador nacional, que és un parador públic, amb diners públics, d'infraestructura pública, pot ser una molt bona oportunitat per al carrer Cavallers i per a tot el centre històric. Esquerra Republicana ha tornat a desplegar com altres anys l'estelada gegant i ha insistit que aquesta diada s'ha guanyat en identitat nacional. Xavier Saez ha volgut destacar que enguany no hi ha hagut guerra de banderes i sí més participació en activitats de cultura catalana com a producte de l'acció dels 3 anys de govern d'esquerres a l'Ajuntament de Lleida. Fixeu-vos que enguany no hi ha hagut cap comentari sobre guerra de banderes i la senyera ha sigut l'única bandera que ha presidit els actes de l'11 de setembre. Per nosaltres la feina es fa així, es pot cridar més o menys, evidentment tothom té el dret a expressar la seva opinió. Els nacionalistes de la coalició de Convergència i Unió han destacat d'una banda que la diada encara té un marcat caràcter reivindicatiu per la falta d'acceptació de l'estat espanyol del fet nacional català, mentre que Convergència ha assegurat que serà molt complicat desenvolupar l'Estatut en cas que sigui un president com el socialista José Montilla el que governi Catalunya. L'han qualificat de sucursalista i supeditat a Madrid. Mai farà amb els vots dels ciutadans i ciutadanes president de la nació catalana, president de la Generalitat de Catalunya, un candidat que no sigui nacionalista. Mai farà president de Catalunya un nacionalista espanyol. Aquesta diada sempre serà reivindicativa mentre l'estat espanyol no reconegui amb la tranquil·litat que hauria de fer-ho doncs, la nacionalitat catalana, el que és Catalunya, que sí que ho fa ara l'Estatut, no? Ho fa el seu preàmbul, però que realment volíem que fos tot l'Estat el que reconegués aquesta realitat nacional de Catalunya que encara una bona part de l'Estat no vol reconèixer. El Partit Popular ha participat directament a l'ofrena institucional per evitar els aldarulls d'altres anys amb els independentistes. Pilar Nalota ha assistit per última vegada com a regidora de la Paeria i ha lamentat que els actes de la Diada estiguin excessivament polititzats. Una cosa tan important com la Diada de Catalunya pues no es tindria que barrejar, però per desgràcia sempre que hi ha les eleccions, que s'atansen les eleccions, sempre hi ha, són tots els polítics, la gent no tant, però els polítics que teníem que ser tots els que menys teníem que fer, ens dediquem més quasi a parlar de les pròximes eleccions autonòmiques. El cant dels segadors ha estat un altre dels protagonistes de la jornada, l'himne català que ha servit per tancar totes les ofrenes florals dutes a terme. Els polítics han tornat a recordar que malgrat el Roser es converteixi en un parador turístic nacional, continuarà acollint la celebració dels actes commemoratius de la Diada de Catalunya. Els membres dels col·lectius independentistes han fet una manifestació que ha sortit de la Paeria. Protestaven una vegada més per la conversió del Roser en parador nacional i per defensar el dret a l'autodeterminació. Durant els actes de protesta s'ha penjat una gran pancarta a la catedral i s'ha cremat una bandera espanyola davant la Seu de l'IMAC. D'aquesta manera protestaven els membres de diversos col·lectius independentistes de Lleida. Els simpatitzants de la candidatura d'Unitat Popular, l'Ocell Negre, Endavant i l'Assemblea de Joves de l'Esquerra Independentista han congregat unes 100 persones a la plaça Paeria, des d'on han sortit per manifestar-se un cop més contra la conversió del Roser en parador nacional i per defensar el dret a l'autodeterminació. Hi ha un missatge també que va llançar l'Esquerra Independentista aquest 11 de setembre, que és la necessitat de reconèixer el dret a l'autodeterminació. Pensem que és un dret democràtic fonamental i que és necessari
que es reconegui el dret dels catalans i les catalanes a decidir. Entre crits de visca a la terra lliure, els manifestants han recorregut els carrers de l'eix comercial fins a la catedral, on han penjat una pancarta de grans dimensions amb el lema "Som una nació, autodeterminació, salvem el Roser, defensem els nostres símbols". Després de la mobilització, els assistents han continuat els actes de protesta davant de la seu de l'IMAC. Allí han llegit diversos manifestos opinant sobre l'escenari polític actual.